una variable? Una variable és un lloc on el programa pot emmagatzemar una dada com un número o una cadena de text. Aquestes dades no són fixes, sinó que poden anar canviant al llarg del nostre programa. Per exemple, en un joc, la variable pot guardar i mostrar informació com ara la puntuació, el temps que queda o el nom de l'usuari. En resum, una variable és semblant a una capsa on podem guardar coses importants a dins, en el nostre cas, dades. En robòtica, podem utilitzar les variables per emmagatzemar dades que obtenim de sensors, nivell de llum, de so, la distància recorreguda, etc. A l'inici del treball amb robòtica, l'ús de variables no és gaire freqüent. En aquest exemple fet amb Scratch, mostrarem com fer un comptador de voltes. El primer que farem serà definir la variable. Anem a la categoria Variables i cliquem a Crear una variable. Apareixerà un quadre de diàleg on donar-li un nom. En certa manera, és com posar una etiqueta per saber què hi ha dins de la capsa. Per tant, triem un nom que descrigui bé el seu contingut, és a dir, les dades que conté la variable. En aquest cas, posarem el nom de voltes. Un cop definida la variable, veurem que dins de la categoria apareixen els blocs que permeten treballar amb ella. Assignar el valor de la variable, canviar el nom de la variable i mostrar-la. Ara ja estem preparats per començar. Farem 2 programes paral·lels. Sota l'inici del programa, indicarem quin és el moviment que haurà de fer el robot. Tot i que amb els robots físics no és necessari fer-ho, en aquest cas indicarem quin és el lloc de sortida del nostre robot. A continuació, afegim els blocs relatius al moviment que realitzarà el robot a sobre del circuit. Seguidament i sota d'un altre inici del programa, donarem un valor inicial a la variable. Si no li donem cap, voldrà dir que la capsa és buida, és a dir, que la variable no té valor. En aquest cas, el valor serà 0. Tot seguit, programem les ordres per canviar el valor de la variable. Cada cop que el robot detecti el color vermell, es sumarà 1 a la variable voltes. És a dir, el valor de la variable s'incrementarà en 1. Afegim un temps d'espera de 2 segons, ja que si no ho posem mentre el programa detecti que el robot està tocant el color vermell, aniria sumant punts a la variable. D'aquesta manera, donem temps a que el robot traspassi la franja vermella abans de tornar a comprovar si està tocant el color vermell o no. És per aquest motiu que hem fet 2 programes paral·lels, ja que si no, aquesta pausa també detindria el moviment del robot. Recordem que les accions s'executen de forma seqüencial. Per acabar, afegirem un condicional que, quan la variable tingui un valor de 3, aturi tot el programa. Com hem pogut comprovar, hem fet servir una variable per controlar la duració del programa.